explicaré la importància de tenir un gos ben socialitzat. La socialització és un tipus d'aprenentatge que és cabdal. De fet, no notem res extraordinari si tenim un gos ben socialitzat, simplement tenim un gos equilibrat. Però sí que ho paguem molt car si el gos està mal socialitzat, si té un dèficit. El gos es mostra por davant de certs estímuls i la por dona peu a tres tipus de respostes, el que els anglesos li diuen les tres Fs. El flight, el freeze o el fight. Seria la fugida, el quedar-se congelats, agarrotats, o la lluita. El que realment hi ha subjacent és por, però podria acabar responent amb agressivitat. Per això és tan important tenir un gos ben socialitzat. El que és important és ser conscients que hi ha un període d'indesocialització. Comença la tercera setmana i acaba la dotzena, catorzena, segons autors. No d'una forma abrupta, però cada cop el seu cervell és menys apte per fer aquest tipus d'aprenentatges.